Avem decidit d'ajudar los occitans ca in las letras a ocupar una part de la jornada. Diciats mundes en confinats aquí a Ceseras a la termiera d'Aude e d'Erau, un informaticiano e informator en occitan. Avem decidit d'ajudar los occitans ca in las letras a ocupar una part de la jornada. Per aco, prepausant un test un escrable en occitan sus ordinador. Aquel joc donc és disponible sus internet en gascú e en lengaducian. Donc en període de confinament si pot jugar de l'hostal just amb un ordinador. Suffis de picar l'adreça del site e si pot jugar sul, a dos e fins a 4 jugaires. L'origine del projecte és que avem volgut jugar a l'Scrabble Noc per Nadal en família amb un joc francès normal e que això funcionava pas. La freqüència de les lletres, el nombre de punts, tot això marxava pas. Donc avem pensat que la sola solució per poder jugar seria en fargar un sus ordinador. Donc per començar ha calgut tirar de lettres, la letra que existissin pas en occitan, com el K, el W, el Y, e de lettres que n'hi ha trop dins el joc, e apprendre de lettres que n'en cal mai, com el A per exemple. E poi après ha calgut canviar la valor d'unes lettres com el H en langaducian, és força mai car que non pas en francès. Vos desiria tutti de vos portar pla, en aquest pas marido pensats a totes les possibilitats nouvelles de practicar la llengua, de l'hostal, de segur, tenir dossier e demorar a l'hostal.